Ara sí. Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts de nou a una nova parada de la mà de microgestió, on avui fem la darrera trobada i hem reunit aquí un equip de membres d'equips directius de les nostres escoles i instituts de Catalunya, que ara tot seguit la Marta ens presentarà. I a continuació, com sempre, comptarem amb la participació i la sort de Miquel Àngel Prats i el Daniel Amo per moderar aquest intercanvi d'opinions que ens portaran a debatre com han viscut els equips directius aquest confinament que hem estat, no sé si dir, gaudint o patint aquest darrer trimestre i a la part final també del segon trimestre. I res, com us deia, és la darrera parada, dono la paraula a la Marta i ja ens veurem tornant al setembre. Ja en parlarem després quan acabem. I res, us deixo amb la Marta i endavant, som-hi. Micro, Marta. Darrera parada i comencem amb el micro apagat, o sigui, això ja és com fins al final, disculpeu. Bona tarda a tots i mil gràcies, en especial perquè sé a quines dades estem, que encara esteu en feina tots i quedava la parada dels equips directius, que ara ho parlàvem, que ells encara continuen en actiu i crec que fins al setembre continuarem, d'acord? És la darrera parada que ens ha permès posar sobre la taula una mica la detecció de les fortaleses i debilitats que hem anat trobant i avui conclourem abans de començar el nou inici de curs, d'acord? Tenim la gran sort de tenir entre nosaltres avui en Modest Jou, que és el director general de les escoles FEDAC. Ens acompanya també en Quim Cullell, que és el director de l'Institut La Miquela de Bescanó, a Girona. Hola, bona tarda a tots. Bona tarda, Marta, i a tothom. Hola, gràcies. L'Evaristo González, que és el director de l'Institut Torre de Palau de Terrassa. Bona tarda, Evaristo, i gràcies. L'Emi Fornali, que és la directora de l'Escola Montserratina de Viladecans. Hola, Emi. I finalment en Jordi Mussons, que és el director de l'Escola Sadaco. Amb tots ells donarem la veu als equips de lideratge i directius de les escoles i jo, sense més, perquè volem ser molt curosos també amb el timing, que sabem que tothom ha de fer coses, dono la paraula als nostres grans dinamitzadors, Miquel Àngel Prats i Daniel Amo. Nois, quan vulgueu. Molt bé, moltes gràcies i bona tarda. I abans de res, agrair-vos a tots la vostra presència virtual. Ara ja sí, en la darrera aturada, el darrer viatge, la darrera parada que tenim en aquest viatge que hem estat fent des de microgestió amb els equips directius, com dèiem. Amb el Dani, amb la sort també de comptar amb el Dani, anirem fent-vos aquest torn de dinamitzar les preguntes que volem compartir amb vosaltres. La finalitat d'avui, bàsicament, és com s'ha viscut, en aquest sentit, el confinament des de la visió de l'equip directiu, des de les vostres visions de lideratge, en aquest cas del centre. I, per tant, què és el que ha succeït? I llavors havíem pensat amb el Dani de fer-vos tres apartats, tres grans blocs. En primer lloc, què és el que ha passat, per tant, d'on venim, on som en aquests moments, veient una mica quina ha estat aquesta feina que heu estat fent i preparant de cara, en aquest cas, al curs vinent, i cap on anem, vol dir com us imagineu aquesta educació postpandèmia o d'aquesta nova normalitat quan tot això, en aquest cas, s'acabi, que creiem que s'acabarà i imaginem ben aviat, i per tant siguem positius en aquest sentit. Dit això, Dani, no sé si hi ha alguna cosa més a afegir respecte a la gent que ens segueix, que també els hi farem algun seguiment, oi? Sí, ja sabeu que teniu el xat disponible, també teniu la secció de preguntes i respostes. Jo i en Miquel Àngel estarem pendents i anirem transmetent les vostres inquietuds, preguntes, comentaris a tots i totes les ponents. Sembla que en Manel també podrà comentar quines són les xarxes que teniu disponibles per tuitejar, per també fer comentaris. I res, donar, evidentment, les gràcies a tot aquell panell de ponents que esteu al peu del canó i que sou al final un factor clau perquè tota l'educació d'aquest país tingui efecte. Miquel Àngel, vols que expliqui com anirà
tota la sessió, sí? Perfecte, Doncs, sí. Ho farem de la següent forma, com hem fet sempre en aquest viatge i en totes les parades webinaris. Donarem veu a cadascuna dels punts i les ponents, amb 3 minuts de temps per cadascun, complint aquestes 3 preguntes que ha dit en Miquel Àngel. D'on venim, on som ara mateix i cap a on anem. Començarem pel Modest Jou, seguirem pel Joaquim Cullell, després l'Evaristo González, per l'Emi Fornals i després acabarem per en Jordi Mussons. Aquest seria l'ordre i l'organització per cadascuna d'aquestes preguntes. Jo no tinc res més a dir, Miquel Àngel, si vols podem començar a donar peu a en Modest, responent a la pregunta d'on venim i què hem estat visquent en aquest moment de pandèmia i de clausura, confinament. Modest, com vulgui, endavant. Doncs som-hi. Bona tarda a tothom. Primer que res, agrair la possibilitat de participar en aquest webinar amb companys que al mes de juliol encara estem aquí intentant decidir en el mig de la incertesa què és el que ens toca fer al setembre i el curs vinent i que, entremig d'aquesta feinada que tenim tots plegats, que estiguem aquí i que hi hagi més de 125 persones connectades, és senyal de que encara hi ha feina per fer i que ens preocupen molts temes. Venim d'un ensurt enorme, que ens pensàvem que el superaríem ràpid i la veritat és que no acabem de sortir d'aquest ensurt. I estem intentant trobar una normalitat dintre de l'ensurt, d'un ensurt que no se'n va. Per mi venim de 4 dates que per mi han marcat el que ha estat el resum d'aquesta situació. El 14 de març, 14 d'abril, 14 de maig i 14 de juny. El 14 de maig tots sabem la notícia que vam rebre, tots esperàvem que no ens tocaria, tots pensàvem que la pandèmia al segle XXI no seria possible, però aquell dia vam rebre una notícia, vam perdre bous i esquelles perquè de cop i volta se'ns va caure tots, és a dir, vam tindre la sensació de seguida, pensàvem que marxaríem per 15 dies, però aquesta sensació de marxar a casa per 15 dies ens va durar unes hores, l'endemà al matí, el divendres, ja sabíem que no marxàvem per 15 dies i el dilluns ja teníem la seguretat. Al principi semblava que era una fugida endavant, i aquests primers dies se'ns va manifestar una realitat que és de com continuar a escola, de com estar en contacte amb l'escola, i jo dic que en aquesta primera fase se'ns va manifestar i se'ns va caure el primer vel, que és el contacte amb les famílies. Bé, ens vam donar compte de volta que depeníem molt del contacte amb les famílies, del contacte amb les famílies a casa, que en depeníem de que no les podíem fer venir, sinó que nosaltres havíem d'anar. I aquest recorregut, de lloc de fer-les venir i haver-hi d'anar, és un recorregut de que no estàvem acostumats. I en aquest anar resulta que no sabíem ni on vivien exactament els nostres alumnes, ni a quin tipus de casa estaven, ni quin tipus de famílies tenien, i resulta que vam descobrir que teníem aquesta uniformitat que encara sembla que vivim a les escoles, resulta que se'ns va manifestar de manera totalment desvetllada. És a dir, tothom se li van caure els vels de la cara i va veure que havíem d'alinear tot el claustre, havíem d'alinear-nos amb les famílies, havíem de posar en contactes amb les famílies, perquè de cop i volta havíem de saber on estaven els alumnes, on anaven, què fèiem, com ho fèiem i què és el que ens tocava fer. El 14 d'abril, aquí la Setmana Santa ens va ajudar moltíssim, perquè la Setmana Santa ens va ajudar a tranquil·litzar-nos, a donar-nos un temps. No van ser unes vacances, aquella Setmana Santa, perquè d'aquella Setmana Santa ens va ajudar molt a alinear-nos les persones i poder estructurar una idea primigènia del que seria l'online. Va començar a sortir la paraula online. Va començar a sortir la paraula que havíem de continuar online, que havíem d'estar amb els mestres, que els faríem arribar dispositius, que el confinament havia vingut per quedar-se, teníem fases, que havíem de donar ajuts, que ens havíem d'ajudar entre nosaltres,
que no havíem d'avaluar, però que sí que havíem d'avaluar, que havíem de qualificar. No, no havíem de qualificar. Havíem d'avaluar, però sense qualificar. Que de cop i volta el protagonisme ja no era de les famílies, sinó ara era el protagonisme dels mestres, que havien de cop i volta ensenyar, però també havien d'aprendre una nova manera d'ensenyar, una nova manera de relacionar-se amb els alumnes, amb els mestres i molt sovint amb mitjans. I havien d'aprendre de fer-ho cooperativament, perquè molts no tenien les eines per fer-ho i s'havien de deixar ajudar per companys. I els companys que estaven acostumats a fer-ho havien d'ajudar companys que no estaven acostumats a fer-ho. I d'aquí em va sortir una eina potentíssima, al meu entendre, que és la cooperació. La necessitat de cooperar companys amb companys i la necessitat de cooperar amb les famílies i que els alumnes ens podien també ajudar en aquesta cooperació. I va ser un mes, fins al 14 de maig, molt fructífer. Al meu entendre va ser el millor mes dintre del confinament, perquè vam veure que amb l'online podíem fer moltes coses, que amb els MITs fins i tot podíem veure la càrrega emocional que teníem amb els nostres alumnes, que podíem estar en contacte amb les famílies i veure els menjadors de les nostres famílies, que és una cosa que no havíem vist mai, i va ser espectacular com les TIC ens van ensenyar que l'educació era molt més del que estàvem fent fins a llavors. I el 14 de maig, de cop i volta, el 14 de maig, ens va entrar una altra vegada l'ansietat, perquè vam començar a veure que havíem de tornar a l'escola i que ja no, l'online no havia vingut per quedar-se, sinó que de cop i volta teníem, i lo presencial, i tornarem, i ens podem quedar distanciats tota la vida? Quin sentit té això? L'escola té sentit amb aquest distanciament perpetu? Ara tornarem a l'escola. Quin sentit té tornar a l'escola l'1 de juny? Dubtes existencials. I el 14 de maig ja es va instaurar entre nosaltres el dubte de la tornada. Un dubte que encara estem en ell. És a dir, el dubte de la tornada a l'1 de juny, el dubte de la tornada al 14 de juny, el dubte de la tornada en els casals d'estiu i el dubte de la tornada en el setembre. La por a la tornada. I aquí va sortir i van prendre protagonisme els alumnes. 6 mesos sense escola, vam començar a dir. Què fan els alumnes a casa? Resulta que els pares no aguanten més. Resulta que els alumnes estan a casa, però és l'escola que volem? Quin pes té lo presencial? I aquí els alumnes i els alumnes van prendre un protagonisme essencial. Què és el que han après? Com han après? També en van treure coses positives, però és evident que la dicotomia presencial online aquí es va posar sobre la palestra i sobretot amb uns tipus de famílies en el qual l'online no els ajuda suficientment. I finalment el 14... Sí, acabo. Hem de tancar. Acabo. Em dones 10 segons. El 14 de juny. 10 segons. El 14 de juny jo crec que hem de recollir, i una cosa que hem de salvar, que ens va instal·lar el 14 de juny, que és una sensació de fracàs, d'esgotament i del paper dels rols que tenim a l'escola. I aquí es va desvetllar que el sistema educatiu ha de canviar radicalment. I va canviar radicalment per aquesta sensació de que en el sistema educatiu hi ha unes persones que tenen una mirada al passat i hi ha unes persones que tenen una mirada al futur. I jo crec que ens toca, com a directius, tindre i fer una aposta per una mirada al futur en el sistema educatiu. Molt bé, gràcies. Gràcies, Mudir. Perdona, Miquel Àngel, que t'he tallat. No. Sí, em fa patir que haurem de ser molt breus. No, jo crec que has tocat moltes qüestions, Modest. Escolteu, seguim. Quim. Sí, mireu, jo, si us sembla, intentaré ser breu, el màxim possible. La Modesta ens ha explicat molt àmpliament, sobretot, tota la situació aquesta d'on venim. Llavors, jo, per no fer-me repetitiu, intentaré explicar, centrar-me ben bé en el meu institut fins al dia previ al 13 de març. És a dir, des d'un bon tros abans, uns quants anys abans, fins que arriba el 13 de març, una miqueta sí que m'agradaria veure la prèvia, com nosaltres hem viscut el d'on venim. I contextualitzaré el centre nostre a l'entorn, una miqueta perquè al llarg de les 3 intervencions, de les breus 3 intervencions, tot es pugui entendre una miqueta més. O sigui, intentaré no solapar-me amb el que ha dit Modest i això fa que parlaré una mica de coses complementàries. Mireu, sobretot així, en el bloc d'on venim. En el nostre institut, que és un institut de Bescanó, d'una població petiteta de la província de Girona, té 5.000 habitants, penseu que vam iniciar tot el viatge d'on venim
10 anys abans del Covid-19, no? 10 anys abans. O sigui que tenim una història molt petita de 10 anys. I ara, avui sí, en aquell moment no, que no hi vaig donar importància, però avui sí que m'agradaria recordar que 10 anys abans, ostres, hi havia un clima social de tranquil·litat, estabilitat, serenitat, continuïtat, que semblava infinit. Llavors, dic això perquè després en la segona ronda veureu que tot això ha anat canviant, no? Dir-vos molt breument que, perquè s'entengui a posteriori més bé tot el que us diré, que el poble de Bescanó és un poble que sempre ha tingut un creixement molt ordenat, allà on hi ha l'institut nostre, molt sostenible, molt equilibrat. Tenim la gran sort de que els pares i mares, com a seva primera prioritat, és l'educació dels seus fills. Això també fa que siguin molt exigents, però són molt agraïts alhora. Penseu, i jo que ja he voltat, igual que molts de vosaltres, per molts pobles i poblacions més grans i més petites. Tenim a Bescanó uns representants electes que posen l'educació per davant de totes les seves prioritats. En 10 anys no m'han dit mai un no a res del que els hi he demanat. Una miqueta perquè us en feu una mica l'idea de tot plegat, de l'entorn en el qual tenim la sort de gestionar l'institut nostre. Llavors, què us vull dir amb això? Doncs molt simple, que l'institut al qual nosaltres, previ al Covid-19, havíem de dissenyar o pensar una estructura organitzativa, doncs, home, és un viu reflex d'aquesta realitat que us explico. O sigui, són alumnes que tenen tota una diversitat, però són alumnes ben adaptats, i llavors nosaltres, aquesta prèvia del Covid-19, hem tingut aquests 10 anys que us dic per intentar posar una estructura curricular determinada. I molt breument, només perquè ho entengueu de manera molt simple, per atendre aquest alumnat d'aquestes característiques, només 3 cosetes en la nostra estructura curricular. Des d'un bon començament vam intentar potenciar les noves tecnologies, que us he de dir que fins a arribar a la situació actual és el que més ens havia costat de defensar davant de la comunitat educativa, i això potser ens anirà a favor a partir d'ara, potenciar el plurilingüisme i un currículum que fos el màxim de competencial possible. Només aquestes 3 cosetes: plurilingüisme, noves tecnologies i un currículum competencial. No sé si tinc més temps. Sí? Penseu una cosa... Molt breu. Molt breu. Sí, molt breu, Penseu que, ja ho veieu, és molt simple, aquestes 3 idees i prou, per atendre el nostre alumnat, i penseu que per tirar endavant aquestes 3 idees i que l'alumne pugui tenir un currículum seguint aquesta estructura, és molt simple. Tenim tot un claustre que està organitzat a partir també d'aquestes 3 idees. Penseu que només tenim 3 departaments a nivell d'institut. El departament que gestiona tot el que són projectes europeus, el departament que gestiona tot el que són noves tecnologies i el departament que desenvolupa i fa un seguiment del currículum competencial. O sigui que hi ha un lligam molt estret entre l'estructura de centre i l'estructura curricular. Tot això previ a aquesta situació de Covid-19. Res més. Després continuaré. Perfecte. Gràcies, Quim. Donem la paraula a l'Evaristo. Bona tarda a les persones que esteu en aquest webinar i les persones que ho estan veient i no participant de forma directa. Bé, mireu, en principi, jo crec que durant aquest temps nosaltres, i jo personalment he après molt, però molt, i la primera cosa, jo vull centrar-me en algunes paraules o conceptes claus que suposo que sortiran durant tot aquest temps. En primer lloc, és la descoberta de l'enorme poder del factor humà, la importància del factor humà, la importància de la malaltia, de la mort, la importància de la cura dels altres, i un fet destacadíssim, que és el fet que ens han sortit i ens han donat un cop a la cara totes les desigualtats socials i econòmiques que són les que realment influeixen en el tema de la bretxa digital. Realment hem descobert, igual que es deia abans que descobríem els menjadors de les famílies, hem descobert les desigualtats socials i econòmiques per si algunes no coneixien, que ja coneixien moltes. Jo vinc d'un institut en el qual, afortunadament, des de fa 25 anys, i parlo 25 anys enrere, vam apostar per les TIC a l'aula. Per tant, nosaltres no tenim bretxa digital i tenim uns avantatges des d'una aposta molt difícil i una aposta molt compromesa amb el tema de les TIC. Un altre tema important és el tema de les adaptacions a la incertesa. Jo crec que l'adaptació a la incertesa és un dels aprenentatges que hem fet. Un altre és el valor de la comunitat, de la connectivitat i de les connexions.
és important que tant comunitat, connectivitat i connexions vagin més enllà de tot el que significa les TIC, sinó que són temes que també hi ha un factor humà, no només un factor tecnològic. Un altre tema important és la descoberta dels formats diferents, formats audiovisuals, Meets o Zooms que són magistrals o no magistrals. Després, un altre tema important que jo he descobert és el valor de l'aprenentatge, de l'autoaprenentatge i el valor de la cultura de l'aprenentatge en la part que ens toca, que és la part educativa i de lideratge educatiu. I en el tema de lideratge, que és el títol d'aquest webinar, jo parlaria de lideratge, ja que formem part i som equips directius, la importància de lideratge vertical, però sobretot la gran importància del lideratge horitzontal. Sembla que és una contradicció, però és així, un lideratge horitzontal en el qual no només siguin els equips directius, sinó que el professorat, els coordinadors, el mateix alumnat són capaços de liderar, d'organitzar i d'autoorganitzar-se. Jo crec que l'autolideratge és un altre dels aprenentatges que hem fet i que jo he vist que s'ha potenciat molt, igual que l'autoaprenentatge. Després també el tema de l'organització educativa que s'ha estat adaptant i que no li ha quedat més remei a uns formats nous i que són uns formats que el futur jo crec que ens diuen que són els que estaran presents juntament amb l'ensenyament presencial. En resum, i acabo, jo crec que tothom hem après molt en aquest temps, un aprenentatge que s'ha vist al llarg de tots aquests mesos i un aprenentatge que jo crec que hauríem de reflexionar tots plegats sobre què hem après, perquè on hi érem és important per saber on som i sobretot és important per dissenyar què farem i on serem. Moltes gràcies, Evaristo. Passem a l'Emi. Molt bona tarda. En primer lloc, us agraeixo la vostra invitació. És molt enriquidor compartir aquestes experiències des de diferents entorns. Jo vinc de l'Escola Montserratina de Viladecans, una escola pública que tenim una cultura molt tecnològica des de ja fa molts anys també. Ja veníem treballant amb diferents eines tecnològiques i tot això ens va donar o ens va permetre donar una continuïtat a tot allò que fèiem a l'escola des del minut zero. Tot i que teníem molt clar que la premissa que l'escola és una necessitat essencial, teníem molt clar que el que quedava tancat era l'edifici, però no pas l'escola. I des d'un primer moment vam poder planificar l'escola virtual amb aquelles accions que sabíem que ja podríem dur a terme d'una forma sistemàtica i d'altres que hem anat incorporant de forma esporàdica i segons les necessitats dels nostres alumnes i les nostres famílies. El que sí que teníem molt clar i que és un dels eixos transversals del nostre projecte educatiu és mantenir el vincle emocional amb l'alumnat i les famílies, i més en aquests temps de tanta incertesa. I la veritat que va funcionar molt i molt bé des d'un primer moment poder mantenir aquest vincle amb aquelles famílies. Sí que és cert que el que més ens amoïnava era això, poder arribar a tots i cadascun dels nostres alumnes, sobretot aquells que són més vulnerables. I el fet de poder garantir que tot l'alumnat tingués un dispositiu i una connexió, que poguessin tenir un acompanyament des dels diferents serveis socials i demés. Llavors, per nosaltres vam tenir clar això, el projecte pedagògic continuava, vam haver de refer tota la part aquesta més de currículum i d'activitats que duíem a terme, però teníem molt clar que havíem de donar continuïtat al projecte pedagògic de l'escola i que no es podia perdre. Vam establir diferents formats, diferents plataformes que ja utilitzaven en una part dels cicles de l'escola i vam continuar amb tothom. I el que destaquen els companys, la importància del lideratge distribuït amb tothom, perquè tot i que hi hagi un equip directiu, hi ha un equip de coordinació, hi ha uns responsables de cada comissió i els experts dins d'aquestes diferents comissions que ens aportaven a la resta de docents totes aquestes estratègies i recursos que havíem
amb els nostres alumnes. Jo valoro molt positivament el fet de la coordinació del claustre, el fet de fer claustres setmanals, de cooperar, com dèiem abans, de cooperar entre tothom, de compartir diferents bones pràctiques per dur a terme amb els companys i amb els alumnes i realment també valoro molt positivament el fet de mantenir el vincle amb la xarxa Família Escola, una xarxa on estan totes les famílies delegades de totes les aules i poder compartir en quin moment estàvem, com ho estàvem fent, quines novetats hi havia, i aquest és un fet que les famílies han valorat molt positivament, el treballar conjuntament a escola i família. Molt bé, gràcies, Emi. Gràcies per les teves paraules, Emi Fornali. Per acabar aquesta ronda d'on venim, dono pas a en Jordi Musons, que acabarà de tancar-la, i passem a la següent, on estic convençut que serem una miqueta més breus, si no ens en anirem de temps. Sé que és complicat, sé que és complex perquè tenim moltes coses a dir. Jordi, endavant i tanquem aquesta ronda d'on venim. Jo soc l'últim, intento ser el més breu i intento no repetir-me, a veure si ho aconsegueixo. Primer, dir-vos que el que ha estat és un tsunami, és a dir, han estat 3 mesos d'un tsunami terrible, amb diferents onades, totes elles, com ha dit el Modest, horribles. I jo crec que és la situació d'estrès que he viscut més forta els meus 25 anys que porto fent de mestre i els 15 que porto com a director de l'escola. I espero no haver de repetir una situació com aquesta. I més enllà d'haver envellit, perquè penso que la majoria dels que hem viscut aquesta situació hem envellit bastant, i que hem viscut situacions molt dures, penseu que a la nostra mateixa escola han mort 9 familiars directes d'alumnes de l'escola. I no hi ha cosa més greu que viure uns problemes tan greus com els que hem viscut de salut o de pèrdues tan directes. Però també en aquest escenari hem viscut coses molt positives. Jo en volia destacar 2. La primera, i crec que està alineada amb el que estàveu dient vosaltres, la consistència de l'equip docent. O sigui, crec que n'hem sortit molt reforçats. Els equips docents han sortit deixant-hi la pell, curiosament en la pitjor situació i de desgast més gran que hem tingut. Els equips, o molts equips, s'han cohesionat molt i han donat, perquè la situació ho requeria i la realitat ho requeria, doncs han donat el millor dels mateixos i jo crec que amb això ens emportarem coses molt positives. I per altra, encara que el Modest ho ha explicat molt bé, que hem tingut moments de crisi molt dures amb les famílies i moment de trencament, totes les escoles pràcticament hi va haver els passats 15 dies un trencament, una sensació de desconfiança, de pèrdua de que el sistema no estava abordant les necessitats de les famílies, però amb el temps, justament crec que les comunitats educatives, o moltes comunitats educatives, ens hem cohesionat enormement, com jo potser he vist molt poques vegades en la meva història que porto vinculat a l'escola. I sí que, fent un pas una mica més enrere, sí que m'agradaria fer alguna reflexió amb el que ha passat en general. Segons el meu entendre, jo crec que hi ha hagut 2 models d'organització escolar davant d'aquesta situació. Les que estaven preparades i les que no. Molts dels que heu parlat d'una situació que heu superat amb certa facilitat, però és perquè estàveu preparades. I jo crec que estaven preparades aquestes escoles perquè tenien 3 espais, 3 direccions que estaven ben arrelades. La primera és que eren centres que eren competents tecnològicament, és a dir, que tant alumnes com els docents estaven acostumats a treballar amb tecnologia i eren plàstics a adaptar-se a un canvi en què ha demanat incorporar eines digitals noves i l'estructura digital que anava associada a aquesta virtualitat que ha estat demanada. Com deia l'Evaristo, si aquests alumnes estan acostumats i la bretxa digital l'hem disminuïda internament amb molts anys de treball fins ara, aquest impàs s'ha donat molt poquet. Per l'altra banda, eren centres en què tenien una metodologia d'aprenentatge que ja es centrava en l'aprenent, que era competencial, en què l'alumne era autònom, que estava acostumat a gestionar, organitzar, planificar, i el fet de fer el salt que sigui virtual ha fet un salt petitet, molt petitet respecte al que estava fent. I per últim, crec que eren organitzacions amb què també ho estàveu comentant ara, amb una visió molt compartida, ja amb una dinàmica d'equip, en què hi havia un lideratge distribuït, un nivell d'implicació, de gestió de la comunicació ben arrelat, i que, encara que s'han hagut de prendre moltes decisions, ha estat més senzill que aquestes decisions fossin sincròniques, adaptades per tot un claustre, que l'ha adaptat tot un centre. I això ha fet que sigui molt més eficient. A les escoles que ha fallat alguna d'aquestes 3 potes, doncs l'engranatge ha patit. I algunes escoles han patit molt, perquè els ha agafat fora d'una situació que demanava una estructura molt sòlida per afrontar-la. I és cert que en aquesta situació jo crec que han aflorat el pitjor del sistema. Totes les bretxes del sistema, problemes d'habitatge, problemes de bretxes digitals, tots han aflorat. I a l'escola no ha estat diferent. Jo crec que ha estat exactament el mateix.
sí que em sembla que ara és un moment molt perillós, que aquesta bretxa que algunes escoles ens hem dividit, hi ha escoles que d'aquesta situació han sortit reforçades i han avançat més, i escoles que davant d'aquesta situació han tirat enrere i han recuperat currículum, continguts, reproducció, llibre de text, i això és una situació que ja s'estava donant actualment a les escoles i que possiblement aquest tsunami el que pugui fer és agreujar-les. I quan parlem de què passarà, crec que estarà bé donar aprofundir una mica en aquest tema. Ja està. Molt bé. Endavant, Miquel Àngel, si vols dir alguna cosa. No. Escolta, jo crec que estem ja en línia com per donar pas a la segona ronda. Per tant, escolteu-me, Modest, anem a l'apartat de l'on som, que és, m'imagino, que hem estat per preparar el curs vinent, no? Molt breu, si us plau. Em ve de parlar el Jordi, el que hem dit, perquè jo crec que tots heu fet èmfasi a una cosa que, suposo que potser per això estem aquí, veníem d'institucions que havien fet aquesta preparació en els anys previs de tindre una certa visió de cap a on anava l'escola i, més o menys, el propòsit evolutiu que comentava el Jordi, les TIC, un marc competencial en el qual els alumnes tenen cert marc de treball autònom. Això també és veritat que no és el mateix instituts que primària, i a la primària no és el mateix aquesta autonomia i aquesta manera de treballar en els cursos superiors que amb els més petits. És a dir, aquí hauríem de fer unes petites diferències. Però on som ara? On som? Som una sensació que ens pensàvem que l'emergència s'havia acabat i estem en emergència. És a dir, estem en una realitat que en els discursos que jo veig en la societat, en aquest buca que estem vivint, perquè no és només incertesa, és incertesa, volatilitat, complexitat, ambigüitat de les normes, de les lleis, ambigüitat de les informacions científiques, etc. No és només incertesa, és tot el buca en ple. Estem aquí entremig i cal buscar un camí. I aquest camí, ara, jo crec que hi ha una certa confusió entre la emergència del moment, que és pel setembre, i l'estratègia necessària que s'ha de tenir, que algunes escoles ja la venen arrossegant de darrere i la emergència que es pot aplicar. I també com a sistema educatiu, perquè algú voldria per aquest setembre un nivell d'estratègia que no s'ha tingut pel sistema educatiu en els últims 10 anys. I llavors no es poden solucionar les coses en 2 mesos. Llavors, clar, què és el que ens trobem ara? Ens trobem en una situació d'emergència pel setembre amb gent que voldria una estratègia. Clar, a l'estratègia sí que s'ha de tenir, però hem de ser conscients que l'estratègia, si volem que realment hi hagi una transformació del sistema educatiu en base al que se'ns ha desvetllat aquests dies, l'estratègia serà a 2, 3, 4, 5 anys. Què és el que jo proposo ara? Jo proposo que, sobretot, les tàctiques que es comencin a aplicar a l'emergència del setembre tinguin una mirada cap al futur, tinguin una mirada estratègica. I en aquesta mirada estratègica jo crec que ja s'han posat sobre la taula quines 3 eines són fonamentals, que és que el claustre comparteixi un propòsit, comparteixi una dinàmica, comparteixi un sentit. El TIC, que ha dit el Jordi, és a dir, les TIC no han vingut per a suplantar lo presencial, sinó que han vingut com una eina que el complementa. I des d'aquest punt de vista és evident que tenim un repte humanitzador. Tenim un repte que les TIC siguin una eina al servei de la persona, no que la persona al servei de l'eina. I en això hi ha tota una literatura i tota una estratègia a desenvolupar perquè la presencialitat, és a dir, l'autènticament humà, prevalgui. I després, el protagonisme de la família i de l'alumne i del mestre com a agents educadors més enllà de l'escola. Ja sabem que tota l'escola, cada escola és un món, però ara se'ns ha desvetllat que qui educa és el món, no la pròpia escola, és el món. És el món social, és el món de les emocions, és el món tecnològic, és el món de la família, és el món natural, etc. Con la qual ara tenim aquí un procés en el qual cal trobar la tàctica, i jo aposto per una cosa claríssima. Jo crec que a l'escola hi ha d'haver, al setembre, hi ha d'haver escola sí o sí. Jo crec que és la resposta que toca com a societat per atendre les famílies. I el que ens toqui viure és que, com a societat, hem de ser madurs per a suportar que, com diu Yuval Harari, evidentment, pensàvem que ja no tindríem ni hambrunes, ni guerres, ni pandèmies. I resulta que aquesta seguretat fal·laç que teníem, que vivíem en una bombolleta, se'ns ha desmoronat.
I ara és quan la societat ha de ser autènticament madura. S'han de prendre moltes mesures, s'han de prendre moltes estratègies, s'ha de ser molt estricte per preservar la salut. Això segurament, però sí o sí hi té d'haver escola, perquè els alumnes necessiten ser educats i aquesta escola, com fer escola i fer una bona escola, és el que podem debatre en el punt 3. Molt bé, gràcies. Bé, de fet, pensava que estaves ja donant resposta a la tercera ronda. Joaquim, continuem amb tu. Responem on som, sisplau, siguem breus. Sí, serem breus. Sí que partiria una de les últimes frases que en Modest ens ha fet arribar i que la comparteixo de totes, quan diu que el parell a escola al setembre sí o sí, i estic totalment d'acord, tot i que ara començo pel final del que volia transmetre, però per a mi també, al setembre, per a mi, escola sí o sí de totes. Dit això, us deia en la primera intervenció que quan vam iniciar el projecte nosaltres a Bescanó, hi havia un clima social de tranquil·litat, estabilitat, de continuïtat, que llavors no vàrem saber valorar, almenys jo. Ara han passat 10 anys, que és molt poquet, vol dir res, són molt pocs anys. L'entorn del nostre poble en 10 anys tampoc ha canviat, és igual que fa 10 anys enrere, però, ostres, el que sí que ha canviat i de quina manera és aquella tranquil·litat social que hi havia fa 4 dies. Aquesta tranquil·litat social ara és una altra, és una realitat totalment diferent. Queda clar que vivim en una societat que és global, que és canviant, que això se'ns havia dit a tort i a dret de tot arreu, però almenys jo no hi havia parat atenció. Ens arribava per tot arreu, però això no hi havia parat atenció. Però, ostres, quan hi he parat atenció, almenys jo? Bé, quan ens ha vingut un daltabaix com aquest provocat pel Covid-19, llavors sí que realment te n'adones que vius en una societat totalment global i canviant. Llavors nosaltres, com una peça més de tot aquest engranatge del sistema educatiu, home, crec que hem de ser conscients de realment de com és la nostra societat, de com interactua, i tenim la responsabilitat de formar persones o ciutadans que siguin competents en aquesta societat i en la seva interacció. Llavors, només deixar-vos anar una idea. Si volem que realment els nostres alumnes, que seran els ciutadans del demà en aquesta societat que és com és i que ens n'hem adonat ara, sobretot a partir d'aquesta situació extraordinària que hem patit, jo crec que els hi hem de donar, en la mesura del possible, les mateixes eines que necessitaran quan formin part activa de la societat. Llavors, què us vull dir amb això? Que una de les propostes que nosaltres defensarem i que defensem és l'alumnat ha de disposar d'un ventall de recursos el més ampli possible. Estan molt bé els llibres de text, però és un recurs més. Per nosaltres tots són importants, però ara més que mai, i la realitat ens ho recolza, calen també unes eines digitals perquè formem part d'una societat que cada cop està més digitalitzada. I no només això, sinó que, a més de recursos materials i de recursos virtuals, en la mesura del possible, i per tal d'ajudar a aquest nostre alumnat, doncs hem de fer arribar al nostre alumnat la possibilitat de participar de forma activa en projectes europeus, estades lingüístiques, intercanvis, que això ja ho sé que depèn de cada realitat. Jo estic presentant una miqueta la realitat que nosaltres vivim a Bescanó, però això, d'alguna manera, aquest ventall de possibilitats enriqueix l'alumne i garanteix d'alguna manera una formació integral en tots els aspectes. Farà aquest alumne més probabilitats competent davant d'aquesta societat en què vivim i en què viurem, amb les exigències que ens demanarà. Res més. Molt bé, gràcies, Quim. Sobre la participació, doncs us vull recordar als participants que teniu disponible un xat. Potser en aquestes 2 rondes encara esteu tímids, segurament on anem és on es generarà més controvèrsia o debat. Per tant, us animo a que utilitzeu el xat i que traslladeu qualsevol pregunta a qualsevol dels ponents. Evaristo, et dono pas?
Mira, jo d'entrada, aquest format d'aquesta reunió virtual per mi sembla molt important perquè jo crec que es potencia un fet com és el de compartir coneixements entre nosaltres i entre el públic assistent virtual, clar. Llavors, un fet important és que hauríem de tenir present que en aquest cas el treball conjunt i el compartir entre escola pública, escola privada, escola concertada, com estem fent ara, és molt enriquidor i molt sovint ens oblidem d'aquest fet i aquest fet és molt important perquè al fin i al cap l'educació és global i és igual que siguis públic, privat que concertat. Jo crec que aquest tema hauríem de tenir-ho molt present, no ara, sinó sempre. No? Després, en quant a on som, jo crec que ara el que estem fent és intentar, des de l'equip directiu, intentar incentivar i preparar estratègies conjuntes d'aprenentatge. Llavors, aquestes estratègies s'han d'oferir al claustre, però el claustre també ha de generar d'altres i, entre tots, fixar les estratègies de cara al setembre. Nosaltres, al mes de juny, vam fer una recollida d'informació que justament anava en aquesta línia. Què has après durant aquest temps des del 13 de març, en formats virtuals, i quines estratègies aportes a la resta de companys i companyes del claustre. I ara el que estem fent és, diguéssim, fer una estratègia per oferir-les i per arribar a un consens i per donar estratègies, com deia, tant a professorat que ve, nou, com al que ja hi és. Un altre tema important que us convido a que feu és que si teniu alumnat que ve d'altres països, sobretot de països molt pobres, li pregunteu a veure què pensen de lo que ens està passant aquí ara. Perquè nosaltres ho hem fet i hem vist que la fam, les pandèmies, les necessitats que tenim ara, en molts milions de persones del món estan patint. Per tant, nosaltres, dintre del món civilitzat, haurem d'aprendre també d'aquests alumnes i d'aquestes persones que han passat molts problemes. Perquè, de fet, tot el tema de les necessitats humanes, tot el tema del Covid, realment, l'actualitat Covid és una actualitat molt, molt competencial. Llavors, d'altra banda, on som? Nosaltres ara estem intentant endevinar respostes a incògnites, on la pregunta i la resposta la desconeixem. Però en tot això nosaltres ho estem fent i ho estem treballant. Jo crec que una de les competències que hauríem de reforçar molt és el fet d'aprendre a aprendre. Perquè al fin i al cap, l'aprendre a aprendre, doncs no queda més remei que en format presencial ja està present, però en format virtual ha d'estar també present perquè en el fons el format virtual i el format presencial són dues parts d'un mateix format com és l'ensenyament. I per últim, i acabo, és el fet que els equips directius ara, com es deia abans, estem generant confusió, estem generant instruccions abstractes, instruccions que els que les dicten tampoc saben com serà d'aquí a demà, i per tant nosaltres tenim un paper de que prenen decisions que al setembre potser siguin vàlides o potser no siguin. Per tant, aquestes realitats són unes realitats molt complexes que no ens queda més remei que adaptar-nos amb un espírit molt obert i perquè, com es deia abans, l'ensenyament ha de continuar, és un dret obligatori de l'alumnat i nosaltres hem d'estar endavant d'aquest dret de l'alumnat. Molt bé, gràcies, Evaristo. Continuem amb l'Emi, que ens dona la seva visió on som. Molt bé, molt d'acord amb tot allò que heu anat comentant. Estem en una situació d'emergència, ens hem trobat amb tot el que hem passat i ara estem en moments de fer un pla d'obertura de cara al setembre amb unes instruccions, com bé dèieu, que a vegades són una mica incertes i que dona peu a diferents confusions, però estem en aquests moments intentant repensar el nostre projecte, prioritzant allò que realment és molt necessari i anar traient tot allò que potser abans li donàvem una importància que realment avui en dia no té, anar traient tots aquests aspectes. A nivell de professorat pensem que és una oportunitat per aprofundir en totes les metodologies, aquelles més significatives, sobretot també treballar la codocència, que ens donarà l'oportunitat, segons les instruccions que tenim, poder treballar la codocència a l'aula serà molt
serà prioritari en el nostre cas, i fomentar la tutorització de tot l'alumnat per part de tot l'equip docent, no solament dels tutors com veníem fent fins ara. La nostra estratègia amb l'estructura del centre que hem prioritzat té els eixos principals de la tecnologia, les metodologies globalitzades amb el treball per projectes, fomentant el treball cooperatiu, l'educació emocional i el plurilingüisme. Llavors, amb aquests 4 eixos anirem treballant i estem treballant per dur a terme al setembre. I tot això ho estem fent des de l'equip directiu, compartint la visió amb l'equip de coordinació i amb el claustre, repensant l'escola del futur i de cara al setembre, abans de l'inici, poder compartir aquesta visió i aquesta filosofia amb les famílies, perquè és molt important poder comunicar quina serà l'escola del setembre. Ara mateix tenim alguns aspectes clau, però que tampoc sabem si es podran dur a terme al setembre o no. Llavors, és important tenir aquest vincle i aquesta comunicació amb les famílies perquè siguin conscients, perquè com ja sabeu, al llarg d'aquests últims mesos ens hem anat assabentant de moltes notícies per als mitjans de comunicació, les escoles no teníem aquestes informacions i ara, per primer cop, penso que és molt important poder avançar abans de l'inici del setembre, avançar tota aquesta informació a les nostres famílies. També penso que és molt important el treball en xarxa, el treball en xarxa a dins de l'escola, però també a l'exterior, amb les escoles de la zona i amb d'altres. I el fet de participar en webinars com aquest, de poder compartir diferents experiències, penso que és molt gratificant i ens ajuda a veure altres realitats, fomenta més la coordinació i aquesta flexibilitat cognitiva i d'adaptació que hem de tenir per treballar a l'escola. Molt bé, gràcies, Emi. I abans de donar la tornada a Miquel Àngel perquè acabi aquesta secció on som amb en Jordi Mussons, ràpidament, llegir el missatge del Josep Ricau que ens deixa en el xat per també animar la participació. Diu així, molt ràpid, diu, li encanta al senyor Quim quan diu que menys és més i que estem en una societat global canviant i connectada i ara més que mai. Volia fer aquest petit comentari i veure si ens anem animant. Miquel Àngel, sisplau, si vols continuar i acabem aquesta secció. Molt bé. Jordi, jo crec que per acabar aquesta segona ronda, com heu planificat aquest, diguéssim, curs vinent 2021 i quins són els eixos que heu volgut treballar on som, no? No et respondré aquesta pregunta, és massa difícil. Ja hem enviat el pla d'obertura a l'inspector i encara ens ha de donar resposta, llavors no puc respondre correctament. Hi ha una mica de tu. El que m'ha fet pensar molt, l'Emi, és que és veritat que la comunicació tant de les escoles cap a les famílies i alumnat ha estat determinant, la gestió de la comunicació, i exactament el mateix de l'administració. I a vegades s'ha fet bé i a vegades s'ha fet molt malament. No vull entrar massa en això. Jo crec que on som és en un impàs. Estem en un impàs. Estem a l'ull de l'huracà. Ara sembla que no passi res. De fet, no se'n parla de la tornada a l'escola, si us hi fixeu pràcticament. Però tornarà. L'huracà tornarà i tornarà a les mateixes dimensions. I en aquest impàs el que estem és intentant fer el que ens demanaves tu, Miquel, intentant organitzar el curs vinent en què el departament utilitza un eslògan que diu escoles obertes. El Quim i el Modest eren molt optimistes amb l'escola sí o sí. Jo com a desig prioritari, sí o sí, les escoles al setembre. Però la percepció que tenim molts, i estic segur que coincidirem, és que no han fet els deures i que malauradament som un país pobre. L'altre dia escoltava algú que ho explicava molt bé. Els països rics fan prevenció i fan rastrejos i els pobres fem confinament. I aquesta és la realitat. I aquesta és la realitat del nostre país. I encara que les escoles estiguin obertes al setembre, com va passar al juny, les escoles poden estar obertes, però el que es tracta és que els alumnes estiguin dintre de les escoles. I no estic segur que ho haguem planificat com calia per garantir-ho. Tot i que estic segur que tots hi posarem el màxim perquè d'això se'n deriven moltes coses. I a mi el que em sap més greu és que crec que el departament, l'administració, ha perdut una oportunitat fantàstica per aprofitar aquesta crisi, jo crec, per fer un pas endavant, per potenciar noves estructures, per delegar, per empoderar els centres. Crec que en els centres hi ha equips extraordinaris que, davant d'una situació d'aquestes, saben respondre i saben administrar per donar resposta a les necessitats de la seva comunitat.
i hem tornat a caure en el parany de sempre, a normativitzar-ho tot i a censurar propostes que crec que d'aquí en podien haver sorgit iniciatives que en el futur eren exportables al post-Covid, i crec que no ho hem fet. I només els centres, que crec que seran aquests que sempre hi ha, centres que lluiten sempre contra corrent i que intentaran trobar noves formes per explorar el futur que ens ve, començaran a albirar petites possibilitats. Però crec que, desgraciadament, serà massa contracorrent. I en aquesta necessitat que parlem sempre de l'educació del segle XXI, és necessari experimentar propostes que després siguin exportables a tots els centres. I volia agafar només un exemple. El departament en aquests moments ha fet una despesa de 185 milions d'euros per incorporar dispositius mòbils amb els alumnes de tercer d'ESO i el professorat de l'escola, en aquest cas només pública. Això ja ho vam viure fa 10 anys. Recordo, l'Evaristo no se'n recordarà, però en una reunió de l'Educatio Perú estàvem ell i jo en una reunió discutint aquest tema. I va fracassar. És que aquesta proposta ja va fracassar. Un recurs estàndard per tothom quan el projecte educatiu no està preparat per encapçalar-lo, per liderar-lo, s'enfonsarà. El que necessitem és fer centres més autònoms, empoderar-los i que aprenguin a administrar els seus recursos en base a les necessitats. Si no, no avançarem mai. Tenim una societat educativa depenent de les noves lleis dictades per l'administració. Així no va. I els únics que intenten anar contracorrent fins i tot poden estar mal vistos dintre del sistema. Hem de trencar alguna cosa perquè puguem afrontar, ara en parlarem, la crisi del Covid és la primera gran crisi, però en vindran d'altres. I els nostres infants en viuran moltes d'altres. Si l'escola no els ajuda a preparar-los, no sabran afrontar-les. Clar, que interessant. Gràcies, Jordi, perquè heu apuntat cadascun de vosaltres des de cadascuna d'aquestes mirades diferents qüestions. Deixeu-me que, abans de passar al tercer torn, amb un petit regal també d'estiu, volia compartir amb vosaltres dues qüestions. La primera és el capítol 19 del Yuval Noah Harari, que va sobre l'educació, precisament, que com a regal deia, us convido també i convido també a les persones que ens segueixen en aquests moments que el puguin llegir. En un dels, com ho deia, de la lectura d'aquest capítol 19, ell convida a tenir grans dosis de flexibilitat emocional. Sembla un visionari, perquè ens està convidant a que ens armem sobretot precisament d'això. Si alguna cosa demana el que ens arriba ara, d'ara en endavant, seran grans dosis de flexibilitat emocional. Aquesta, per tant, seria una primera qüestió que volia, en aquest cas, convidar tothom a que pogués llegir aquest capítol 19 d'en Yuval Noah Harari, de les 21 lliçons pel segle XXI. I la segona qüestió, que també ho has tocat tu, Jordi, que donarem pas també al tercer apartat de cap on anem en aquesta postcrisi, en aquesta normalitat, una nova normalitat, que ara us explicaré també en aquesta definició, és, per exemple, en l'alfabet japonès, que funciona per ideogrames, la paraula crisi és molt bonica perquè són dos idees, dos ideogrames, dos dibuixos, dos kanjis que s'anomenen. La paraula crisi vol dir oportunitat i vol dir perill a la vegada. És indissoluble, és indissoluble. Oportunitat i perill. I fixeu-vos que alguns de vosaltres, tota l'estona, al llarg de l'estona que portem parlant, heu estat parlant de perills, però també de moltes oportunitats. I llavors donem pas, com us deia, en aquest cas, agafant aquests kanjis japonesos, com veieu aquesta post-crisi Covid i, per tant, aquesta veritable nova normalitat, perquè, i ja us ho dic a nivell personal, entendré la nova normalitat quan hagi passat tot això, no ara, que estem en un període de transició, sinó quan hagi passat tot això. I, per tant, escolteu-me, tenim 10 minuts, allargarem 10 minuts, però sí que us demanem aquesta brevetat. Com serà, com us imagineu o com us agradaria, en aquest cas, aquest futur? Cap on anem? Modest, si us plau. Moltes gràcies. Jo, el terme nova normalitat sí que m'agrada, però per definir on estem ara, que és viure en emergència i viure amb incertesa el que viurem. I per això aposto perquè les escoles estiguin obertes, sí o sí, al setembre, perquè penso que és l'única resposta que ens podem permetre com a país pobre, que ha dit en Jordi, perquè si no morim de pandèmia potser morirem de fam. Però com que diu que s'ha de ser radical i transgressor, doncs jo soc transgressor en aquest moment. Però s'han dit aquí algunes coses molt interessants. L'Evaristo ha dit una cosa que m'ha agradat molt i el Jordi, ara que n'ha fet un resum,
jo crec que de cara al futur, quan sortim d'aquesta nova normalitat i puguem ser capaços de construir no una nova normalitat, de construir una realitat diferent de la que hem de construir. I quan realment ens creguem que people have a power, és a dir, quan ens creguem realment que les persones tenim un poder i que si exercim aquest poder podem ser capaços de construir una realitat i que puguem transmetre això als nostres alumnes, perquè en definitiva del que volem i estem parlant és que en el sistema educatiu que tinguem realment puguem donar eines als nostres alumnes perquè puguin construir ells una nova realitat, perquè no sé si nosaltres serem capaços de fer-ho. Però en aquesta transició hi ha dos mirades, una micro i una macro. En la micro és la pròpia escola i en aquesta micro tothom subsisteix. Tothom subsisteix. Però jo crec que aquí els líders de les escoles, els equips directius, han d'aixecar la mirada i veure que la transformació real de la seva escola no passa per la transformació de la seva escola, sinó que passa per la transformació del sistema educatiu, passa per la transformació de l'educació en majúscules d'un país. I s'han d'implicar no tan sols en processos de transformació en la seva escola, sinó que s'han d'implicar en transformar el sistema educatiu en majúscules, en transformar els sindicats, en transformar l'administració, en transformar una cosa que ha dit l'Evaristo i que et faria petons, Evaristo. És a dir, en realment trencar el tabú aquest de la cooperació público-privada. Se'ns ha desvetllat en aquest coronavirus que la cooperació entre totes les escoles, les que estan en una mateixa zona, donant resposta a la població d'aquella zona, han de cooperar, s'han d'ajudar, han de compartir recursos, han de compartir talent, han de compartir lideratges, s'han d'ajudar les unes altres per fer una xarxa de transformació educativa local amb transcendència global. Que l'escola no és només aquella vella cosa. L'escola és hard i soft. Què és hard? Una cosa que és el ferro, que és lo dur, que és l'edifici, les plantilles i el currículum. Una cosa que no podem gestionar dintre l'escola, que és les escoles tenen una estructura vella, tenen una estructura quadrada, tenen una estructura tancada. Les plantilles estan configurades per un currículum antic, amb un perfil de titulacions antic. I després els currículums és antic, és vell, s'ha de refer des del principi. Però després de l'escola hi ha el soft. I el soft és, com també s'ha dit aquí, el més important, que són les persones. I el Covid ha vingut a transformar la relació entre les persones que estan a l'escola. Resulta que de cop i volta ens hem adonat que som agents educatius, que ensenyem i aprenem tots. Ensenyen i aprenen els alumnes, ensenyen i aprenen els professors i ensenyen i aprenen les famílies. I que entre tots nosaltres hi ha diversos gaps, no només tecnològics, diversos gaps, i que entre tots hem de cooperar per fer ponts entre aquests gaps. I que l'escola l'hem de transformar, però des d'una mirada des de fora. I finalment, ser capaços d'adonar-nos que l'escola no és l'única que educa, que eduquen més les tecnologies, els mòbils, els mitjans de comunicació, les xarxes socials, el TikTok, i que l'escola aquí juga un paper de connectivitat, com heu dit vosaltres també, de connexió, de comunicació entre aquests agents educatius, i que l'escola no és l'únic agent educatiu. Nosaltres, a FEDAC, hem fet un projecte triplex perquè vagi cap a aquesta tàctica d'introduir l'online, l'asincrònic i no sincrònic, perquè si fem un webinar i no diem asincrònic i sincrònic avui, ens diran que a veure d'on venim, perquè havien de sortir aquestes paraules. Tots hem introduït aquestes paraules. Ja les has dit, Modest. Ja les has dit. Et queden 30 segons, eh? 30 segons. I després, fer projectes que connectin les escoles. Nosaltres hem fet un projecte triplex, però adonar-nos que els reptes, nosaltres n'hem fet 24. Si parlo amb l'Evaristo, encara en trobaria 24 més. Tenim molts reptes. I un repte que acaba amb una cosa fonamental que he dit al principi, que és cada persona que està a l'escola és un líder. Els lideratges no són només dels equips directius. Cada escola és un líder. En l'ànima de cada alumne hi ha un líder. En l'ànima de cada professor hi ha un líder. I cal que cada persona que està a l'escola, cada persona, cada alumne, cada pare i cada professor trobi el líder interior que té perquè posi el seu talent a disposició per transformar l'escola i per aconseguir l'educació que volem al nostre país.
I això ens costarà anys, però podem aconseguir-ho amb aquests webinars que fem tan xulos. Molt bé, això ja és una gran oportunitat. Quim, quan vulguis. Davant de la pregunta d'on anem, la veritat, on anem, seria incapaç de dir i explicar-vos en seguretat on anem. No ho sé, on anem. En tot cas, i pel que ens diuen els que potser tenen més informació que nosaltres, ens diuen que anem cap a una nova realitat. Jo, al meu entendre, aquesta nova realitat, no sé, jo li poso que anem cap a un dilema, cap a un interrogant, cap a una situació desconeguda, no? Almenys a data d'avui. Llavors, dins d'aquesta nova realitat o dins d'aquest dilema, al meu entendre, segurament ens trobarem, al començar el curs i tot el curs vinent, que la societat no haurà canviat massa, o més ben dit, anirà canviant com va fent sempre. Això sí, pel que sembla i pel que diuen, l'única cosa que sí que va canviant és aquesta velocitat de canvi, la mateixa velocitat de canvi. Va canviant, però a una velocitat cada vegada més gran. També se'ns diu que aquesta societat de fet, ja té nous reptes importants, i que alguns seran la irrupció de la tecnologia, com ja anem veient, l'ecologia, la immigració, i de ben segur hi haurà nous reptes que formaran part d'aquesta nova realitat. Una tecnologia que a hores d'ara, vaja, de ben segur que tots veiem que ja va capgirant tot el que és el mercat laboral i més que l'anirà canviant, on un ciutadà serà competent si és capaç d'adaptar-se a aquest canvi que cada vegada és més ràpid i constant. Llavors, dit una miqueta o plantejat al meu entendre aquesta possible realitat que ens trobarem a partir d'ara, nosaltres, com a directors, directores, o com a simple engranatge més de tot aquest sistema educatiu, podríem fer dues coses, o buscar la curació o buscar la prevenció. No podem curar o prevenir. Al meu entendre, no sé si vaig errat o no, jo crec que el que hauríem d'intentar en la mesura del possible és prevenir més que curar. Curar ja ho hem hagut de fer-ho aquest curs, ens hem trobat amb el que ens hem trobat i hem hagut de curar, no hem tingut temps de prevenir. Però de cares al curs vinent, en la mesura del possible, en la mesura dels recursos que tinguem tots i totes, estaria bé intentar prevenir i que l'adaptació a aquesta nova realitat fos el menor de dificultosa possible. Llavors, podríem tirar endavant una sèrie d'actuacions per intentar prevenir aquesta nova situació. Jo us en presentaré un parell que no sé si estareu d'acord o no, i una tercera que hi afegiria, que ens ha dit en Modest, que és la cooperació en xarxa. Això està claríssim que la cooperació en xarxa és importantíssim. Però a part d'aquesta actuació de la cooperació en xarxa, que és importantíssima, una altra actuació important a tenir en compte per prevenir, més que per curar, és intentar, en la mesura del possible, consolidar, més que l'ús de les noves tecnologies, el domini també de les noves tecnologies. No sé fins a on hem d'anar intentant assolir l'ús, però també el domini de les noves tecnologies. Crec que no n'hi haurà prou en fer-ne un ús, sinó que, en la mesura del possible, caldrà dominar una miqueta les noves tecnologies. I aquest ús i domini de les noves tecnologies, fer-ho extensible a tota la comunitat educativa, amb un objectiu d'intentar, en la mesura del possible, una comunitat educativa que sigui competent digitalment, tant professorat, tant pares i mares, com lògicament l'alumnat. Això ja ho sé que és molt fàcil de dir i potser és una miqueta més difícil de fer, o força més difícil de fer. Bàsicament, amb això el que intento dir, en la mesura del possible, cal estructurar-nos de tal manera que sigui possible tirar endavant aquesta actuació. I llavors una tercera actuació, que crec important, preventiva, a l'hora de fer front a la nova realitat, és potenciar, en la mesura del possible, tot el que és el plurilingüisme i la diversitat tant cultural i social. És importantíssim. I tant aquesta potenciació d'aquesta idea que us dono com de potenciar la tecnologia, moltes vegades també van agafades de la mà. Potenciar l'ús de noves tecnologies, en potenciar el que és el plurilingüisme i diversitat cultural i social,
van agafades de la mà, com també el treball en xarxa. És que, en definitiva, una miqueta tot va lligat, però sí que s'ha de tenir molt clar, crec, què és allò que volem prioritzar i potenciar. Jo tinc molt clar que vivim cada cop en un món més global, que tot el que era ensenyar, educar i formar l'alumne dins de les quatre parets tota la setmana de dilluns a divendres, això cada cop té menys sentit. L'alumne ha de tenir la possibilitat de poder crear, compartir aprenentatges, valors, maneres de fer entre iguals i a ser possible d'orígens diversos, perquè això ho veus que és al fi i al cap el que més enriqueix amb un noi i amb una noia. Vull dir, quan passa ell a ser el protagonista de l'elaboració dels seus aprenentatges, que els viu en primera persona, és que aquells aprenentatges que aquell noi i aquella noia viu en primera persona és que no els oblidaran sa vida. O sigui, una miqueta fer-vos arribar aquesta humil opinió meva, que si volem encarar aquesta nova realitat amb el màxim d'èxit possible, doncs cal prevenir i cal organitzar-nos i cal potenciar aquells eixos que creiem que són vertebradors dins de la nostra comunitat educativa. Res més que això. Molt bé. Evaristo. Bé, jo crec que estem aprenent molt, o jo estic aprenent molt de tot el que dieu i tampoc vull tornar a repetir el que heu dit perquè crec que tot és molt encertat. Jo no sé si estem davant una nova normalitat, una nova realitat o un nou ara. Jo crec que estem davant un nou ara, perquè l'ara d'ara mateix, dintre d'una estona no sabem com serà, però són paraules o termes que al final cap és igual, però vull dir que haurien de pensar en ells. Jo crec que és important, de cara al setembre, en primer lloc, és acompanyament i la importància de les persones, com s'ha dit aquí. Això és bàsic i important, perquè quan arribi el setembre, amb els ERTOs, amb els problemes laborals, socials, econòmics, etc., darrere hi ha un nen o una nena, i aquest nen o aquesta nena necessita el que nosaltres puguem fer, que no sé si podrem fer massa, però com a mínim haurem de fer alguna cosa. La realitat serà molt complexa. D'altra banda, el Jordi Mussons, que fa un moment havia citat la nostra trobada en educació 1x1 de fa 10 anys, me'n recordo molt bé i també pensava el mateix que estava dient Jordi, de que l'experiència que havíem viscut i de que el fet de la mesura de dir, mira, va, ordinadors a dojo i ja veurem a veure què fem, jo crec que això és no sé si és un fet puntual que al final serà un dispendi econòmic terrible i que no sabem quina serà la utilització perquè alguns ja hem viscut aquesta experiència que diu Jordi que hem compartit. Per tant, jo crec que es necessita una mentalitat digital que no és només digital, és una mentalitat nova, en la qual el tema digital és superimportant. I també necessita una formació amb un convenciment. Jo sospito que molt professorat s'ha passat a l'ensenyament virtual perquè no quedava més remei. Però no sé si estan convençuts i convençudes per continuar en un ensenyament possiblement virtual i ojalà no passi pel fet que ens hagin de confinar una altra vegada. No per res més, perquè l'aprenentatge virtual ha de continuar. El món és digital, es pot dir, no? Per tant, jo crec que el convenciment, no sé fins a quin punt, ojalà em confongui, però no sé fins a quin punt arriba. Després, de cara al curs que ve, ens sortirà una altra vegada la capacitat de reorganitzar-nos, d'adaptar-nos, de conviure amb les incerteses i de reprogramar-nos tot el temps. És que no quedarà més remei. També coincideixo amb el Modest en el tema que també hem parlat fa un moment, i és el fet del lideratge. El lideratge, que és el punt principal d'aquesta trobada. El lideratge de cada persona, com deia ell, com jo també comentava, de compartir, estratègies compartides i estratègies alimentades per tothom. Jo crec que és molt important el fet que tothom col·labori, tothom pugui dir la seva, evidentment hi ha un equip directiu i hi ha d'haver decisions. Per una altra banda, el tema del pla d'obertura de centre, si heu vist, ens han demanat la quadratura del cercle.
perquè amb la quantitat d'alumnes que tenim, tot presencial en l'ESO, distància de seguretat, mascareta, normes sanitàries, etc., estem convertint els centres en algo que és important, però que és important perquè la seguretat sanitària és bàsica aquesta vegada, però no convertir els centres en una bombolla en la qual totes les mesures estan dintre, però aquests alumnes jo crec que els hem de formar perquè fora surtin amb aplicació d'aquestes mesures sanitàries, que continuïn fora, perquè si no continuen fora ja veieu el que està passant. Per tant, jo crec que hem de demanar la col·laboració de l'alumnat, hem de plantejar les classes presencials pensant en què pot haver-hi un format virtual i que el format virtual i el format presencial ha d'estar en les programacions de cada classe perquè són dos apartats iguals d'una classe i s'ha d'aprendre igual en el tema. I jo insisteixo en el tema de la mentalitat digital, entre cometes. No és una mentalitat, és una forma de veure el tema aquest. Les crisis són oportunitats i són perills que deia el Miquel Àngel del tema japonès i que realment també hem d'educar, ja que parlem de riscos, de tema digital, en els riscos digitals, en protecció de dades, en les apps i les dades que ens treuen de nosaltres, en la nostra imatge personal i digital, que aquest temps ha sigut tremendo, la quantitat de dades que hem donat a les empreses i tot allò que el pensament crític, el contrast de les informacions. I una cosa molt important de cara no al setembre, sinó de sempre, és el valor de posar en valor, i valga la redundància, el treball dels alumnes en formats digitals a través dels portafolis dels alumnes, etc., i amb una política comunicativa que posi en valor el treball de l'alumnat. Moltes gràcies, Evaristo. Donem pas a l'Emi. Emi, quan vulguis, molt breu també, si us plau. Molt breument. Jo em quedo amb les paraules aquestes d'escoles obertes i segures, tant a dins com a fora. El fet d'educar amb aquesta prevenció i amb aquestes mesures de seguretat tant a dins com a fora. Per mi, el cap a on anem és el moment perfecte per repensar i per construir conjuntament el model d'escola que volem, amb els recursos que tenim, però poder repensar aquest model. Penso que és moment de personalitzar al màxim possible l'educació i ho podem fer tal com ho hem estat fent aquests darrers mesos. Millorar aquest acompanyament socioemocional a tot l'alumnat, aquesta atenció a les seves conductes, millorar aquesta orientació, sobretot amb aquells alumnes més vulnerables i amb aquell alumnat que està en moments molt crucials del seu procés educatiu. Un altre aspecte que recullo és la digitalització de l'ensenyament. Disposant de recursos, de criteris pedagògics molt importants i tota la mirada aquesta d'equitat. El fet de dominar les tecnologies, com dèiem abans, amb tota la comunitat educativa, el fet de compartir bones pràctiques i acompanyar a les famílies que no tenen aquest domini. Em quedo també amb la transformació real de tot el sistema educatiu, fent xarxes de col·laboració, ja sigui a nivell local o a nivell més global, amb la importància dels agents educatius, que tothom educa, amb aquesta visió que les famílies eduquen, l'entorn educa, les diferents associacions, les diferents institucions, tothom. I em quedo, per últim, amb aquesta frase que deia el Miquel Àngel de les grans dosis de flexibilitat emocional, sobretot per part dels docents, d'aquesta capacitat d'adaptar-nos a tots els imprevistos que ens han vingut. A més, ha estat més fàcil de dur a terme quan s'ha treballat en equip, sobretot fomentar aquesta cohesió de tot l'equip docent. I aquí cal felicitar a tots els docents que han sapigut fer front a aquesta situació d'imprevist. Moltes gràcies, Emi. Abans de passar la paraula a en Jordi i donar-li també la veu a en Dani, des de la gent que ens segueix i ja també per anar tancant, els de Fedacorta, una salutació molt cordial als de Fedacorta perquè tenen el meu cor robat, almenys el tenen perquè va ser la primera escola a la que jo vaig anar a treballar. Ens diuen moltes gràcies, Moder, Joaquim, Evaristo, Emi, Jordi i Miquel Àngel per compartir les anàlisis i propostes. Jo crec que han sortit moltes qüestions molt interessants en el seminari d'avui
I Dani, si vols, ja tanquem amb en Jordi perquè pugui cloure les conclusions aquestes del tercer punt. Tanquem. De fet, en tot el que esteu dient, m'esteu recordant molt del llibre Antifràgil del Nicolás Nassim Taleb, en el que també s'hi descriuen sistemes complexos i adaptatius. Sobretot apunto a la interdependència que deia en Jordi, en el sentit que els centres han de poder decidir i que no siguin uns pocs els que decideixin. Això també ens fa molt fràgils. I d'alguna manera hem de ser antifràgils per fer-nos més forts en aquest món que estem vivint d'estrès i d'incertesa. Amb aquest petit speech volia donar entrada a en Jordi i acabarem amb alguna pregunta dels participants i us donarem veu també a tots els ponents. Endavant, Jordi. Molt bé, jo acabo i intentaré ser ja molt breu perquè moltes coses s'han dit. Només un matís sobre la pregunta de saber on anem. Jo crec que en aquests moments ningú ja és capaç de fer-se visionari amb les coses que ens passen i tot el que ens ha passat els últims anys en aquest país. Per tant, és molt difícil. Sí que sabem que de forma immediata el setembre serà complexa, serà molt complexa. La primera cosa difícil serà que els mestres tornem a les aules. Hem estat 6 mesos fora de les aules amb una por o una protecció molt alta del confinament que ens haurem d'acostumar a conviure amb el Covid com els metges han fet amb tota normalitat i aquest procés serà complex. Però crec que la pregunta no sé si hauria de ser tant on anem, sinó cap on ens agradaria o creiem que hauríem d'anar. I perquè pot passar que això tot es fracturi i anem enrere. Per què pot passar que l'educació vagi enrere? El moment en què Aquest és el perill, aquest és el perill. Aquest és el gran perill. I, de fet, fins i tot com a mesura de protecció, docents i estructures escolars podrien trobar més seguretat en models antics que en models nous. Ara, si la pregunta l'encaminem cap on hauria d'anar, jo crec que hem de tenir present 2 coses molt importants. La primera és que la tecnologia, com heu dit, els entesos diuen que els propers 20 anys les coses canviaran com els últims 300 anys de la nostra història. Per tant, canviaran moltíssimes coses. I els que fan mals auguris ens diuen que el canvi climàtic convertirà el Covid en una anècdota i que no hi haurà una vacuna per tirar enrere els efectes del canvi climàtic, que afectarà l'entorns laborals, de salut, de vivenda, d'alimentació. Aleshores, crec que l'escenari que ens ve de futur, ja no per nosaltres, que ens estem fent grans uns quants que estem aquí, sinó pels nanos que estan a les nostres escoles, aquests nens i nenes, tenen uns requeriments educatius molt diferents del que els està oferint l'educació actual. Aleshores, crec que l'educació, que amb aquesta mirada una mica més, no tant a curt termini, a llarg termini, hem de continuar aprofitant els efectes del Covid per continuar construint una escola que afavoreixi l'aprenentatge competencial, que afavoreixi les soft skills, que els alumnes aprenguin des de la pràctica, aprenguin a ser resilients, flexibles, a adaptar-se al canvi. Em sembla que tu parlaves, Miquel, de la flexibilitat emocional. La gestió emocional l'hem hagut de treballar d'una forma increïble en aquest període. Però el normal seria que a l'escola dediquem moltes més hores al treball de la gestió emocional que potser aprenentatges que avui no tenen aplicacions directes. Crec que l'escola ha de ser un espai d'educació sostenible, on l'alumnat aprengui a ser un agent actiu de transformació i aprengui a transformar el món que els hi ve i que sàpiga com fer-ho o hagi practicat de forma quotidiana involucrant-se amb l'entorn, amb la comunitat o en el món on viu. I crec que, lògicament, haurem de continuar treballant per fer projectes educatius on l'aprenentatge sigui competencial, on la tecnologia sigui un instrument, on els alumnes aprenguin a ser autònoms i on l'avaluació faci un gir copernicà i també, com la tecnologia, passi al servei de l'aprenentatge. I ara ho deia l'Evaristo, i models educatius que treballin sobre aprenentatges que siguin transferibles. Fem molta educació sexual, fem molta educació sobre la salut, fem molta educació sanitària, però la realitat és que no transferim, aquests alumnes no transfereixen a la realitat allò que aprenen a l'escola. Per tant, aquest decalatge, alguna cosa no funciona, no està ben encaixat. I si arran d'aquesta crisi no som capaços de revolucionar l'educació, l'escola jo crec que simplement acabarà sent un espai de custòdia una mica anacrònic que no donarà resposta real a les necessitats d'aquests infants. Llavors, crec que més enllà d'encarar amb la màxima bona cara possible i sobrevivint a l'impacte que ens ve del Covid, estem parlant d'una cosa molt més transcendent, que és revolucionar clarament l'educació, com deia el Modest, el sistema, l'administració, etc. Aprofitar per canviar. Molt bé. Moltíssimes gràcies a tots, Dani. Molt bé, gràcies. Sí, de fet, vull acabar el meu paper per després donar pas amb Miquel Àngel anar fent tancaments. Vull donar veu al José Bertolín, que us llença una pregunta i que l'agafi
qui cregui convenient, diu, en aquesta situació d'incertesa, neguit i mutabilitat, què creieu que més i millor ajudaria als nostres alumnes? I llença una altra, diu, què de cert es necessita en temps incerts? Són dues preguntes, no? Complexes, que cadascú respongui la que cregui convenient. Breument, sisplau, amb algun titular així. Repeteixo, què creiem que més i millor ajudaria als nostres alumnes? Potser aquesta és la més adequada. Potser per anar àgils podríem, ni que fos una paraula o dues paraules, algun concepte, perquè si no ens podem allargar més del compte. Modest, tens el micro apagat. El que més ajudaria als nostres alumnes és una educació competencial, no ajustada a currículum, i les certeses que tenim en aquests moments, jo crec que és una cosa que s'ha debatut molt. Són els valors. Els valors que cada persona, siguem a l'escola, ha de configurar en els alumnes uns valors proactius, socials, humanitzadors, que són el pal de paller de la persona i que en qualsevol circumstància el defensaran de qualsevol incertesa. Un sistema de valors profund i arrelat al país. Competències i valors. Seguim. Quim? En relació al que diu en Modest, li dono tota la raó, perquè una de les mancances que tenim en aquests moments és la manca de valors, i potser relacionada amb aquesta manca de valors hi hauria una miqueta l'explicació, la pregunta d'en Jordi, entre aquesta desconnexió entre el que nosaltres podem arribar a ensenyar dins l'institut i que després això no es pugui traslladar a fora la societat. Si hi ha aquesta manca de valors, aquesta manca de respecte cap a lo que és tota la institució educativa, això fa difícil que, pel que entenc jo i per la manera com ho veig jo, doncs que tots aquests continguts, aquests coneixements que nosaltres volem que arribin a l'alumne i arribin de forma competencial puguin arribar a la societat. Si hi haguessin valors i els valors fossin defensats per igual des de tots els estaments de la societat, la cosa canviaria. Molt bé. Evaristo. Breument, jo a les paraules que heu dit abans, de compromís, competències, de valors, evidentment estic totalment d'acord, jo l'afegiria habilitats i compromisos, perquè si no hi ha un compromís, i compromís vol dir amb tu mateix, i compromís amb els ensenyaments que fem a l'escola, que surtin fora i que puguin millorar la societat. Si no fem això, doncs quedaríem dintre de les parets de l'escola i no arribaríem, i jo crec que les escoles tenim un grandíssim potencial d'educar a la societat també educa a l'escola, etc. Però és una interactivitat. Moltes gràcies. Emi. Jo em quedo també amb aquestes paraules, amb l'educació competencial, amb els valors, l'educació emocional en general i amb el compromís, la qualitat i la implicació de tots els agents educatius. Molt bé. I per últim, Jordi? Jo, en la línia de l'Evaristo, educació comunitària, és a dir, si no ens creiem que l'educació és el primer responsable del futur de tots nosaltres, no avançarem. Crec que hem perdut una oportunitat enorme d'utilitzar els espais fora de l'escola per involucrar tota la comunitat, en donar servei a l'escola i en connectar amb l'escola. Esperem. Hauria estat un pas imprescindible per vincular la comunitat. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Modest, Evaristo, Emi, Jordi, Quim, moltíssimes gràcies, de veritat, moltíssimes gràcies per la vostra disponibilitat i per la vostra saviesa. Ja amb dates de 27 de juliol, com podreu comprendre, jo crec que tenim grams ja de les neurones estan tremolant. Com deia el nostre amic, estan frites, per tant, deixem que descansin. Marta, Manel i Dani, també moltíssimes gràcies. Així que crec que, Dani, tanca ja també tu aquest darrer viatge. Moltíssimes gràcies a tots i a tots els que ens segueixen també. Molt bé, gràcies Miquel Àngel. Només una sola paraula per ser molt breu i és una paraula que ha dit en Jordi, que és plasticitat i ara més necessària que mai.
Molt bé, doncs escolteu, abans de que tanquem, jo vull agrair també molt especialment a totes les persones, a tots els companys i companyes que ens han seguit amb aquest webinar. Recordar-vos que podeu recuperar aquest webinar i totes les demés parades que hem fet al llarg d'aquest confinament amb els 2 viatges que hem desenvolupat de la mà de Microgestió, els podeu recuperar a la web de Microgestió en el canal AM Streaming, que hem anat gravant totes aquestes trobades. I com deia el Modest, jo sí que coincideixo que tots hem de ser líders, però segurament estareu d'acord amb mi que qualsevol organització, com una orquestra, com un equip de futbol, necessita de bons directors, de bons entrenadors, i avui ens heu demostrat el per què vosaltres lidereu aquests interessantíssims projectes educatius dels vostres centres. Gràcies a tots i a totes. Marta, et passo la paraula i ja donem aquest webinar per finalitzat. Gràcies. Un cop més gràcies a tots. És a dir, l'evidència és clara i la necessitat d'aquesta transformació de tot el sistema educatiu, una crida que tots porteu a dins i sembla que porteu tatuada a la pell, al cor i a tot arreu, no? Com dèiem des de Fet Acord, perquè també fem menció, us toca descansar, us toca respirar el que pugueu i que sapigueu que des de Microgestió tot aquest viatge ens ha fet recollir moltíssimes dades, moltíssimes observacions per ajudar-nos a que estiguem al vostre costat també a partir de setembre. Com ja us hem comentat, volem fer xarxa a Catalunya, volem sumar tots aquests esforços perquè estem molt d'acord amb vosaltres, minvarem aquest perill que dèieu a tirar enrere i no ens ho podem permetre. Llavors penso que sumant esforços i amb aquestes ments que teniu i amb aquest cos que teniu, es pot i no deixarem d'intentar-ho. O sigui que des de Microgestió estarem al vostre costat i amb propostes, Jordi, que van encaminades cap aquí, que no tot recaigui a l'escola i al docent, sinó que hem d'obrir i obrir murs i xarxes, d'acord? Així que mil gràcies a tots i una forta abraçada i ens veiem en breu. Aprofiteu per respirar, d'acord? Que us fa molta falta a tots. Molt bé. Cuideu-vos molt. Bon estiu. Gràcies. I gràcies a tots. Moltes gràcies. Bon estiu. Bon estiu, merci. Bon estiu.